Estem fent el bolo de patrimoni de Tàrraco Romana i ara estem visualitzant algunes de les càpsules que hem preparat, però també fent el programa en directe en una de les voltes del Circ Romà. Doncs ara és moment de conèixer una altra de... Mirem tota aquesta estructura, diem, és molt bonic, però veiem algunes de les actuals estructures. Aquesta instal·lació. Amb ella per explicar què era el Circ Romà de Tarragona. Moment ara per seguir descobrint diversos indrets del nostre... A la primera hora hem centrat l'atenció sobretot a com estava configurada la ciutat de l'antiga Tàrraco a nivell polític i social, i ara estem centrats una mica a com es divertien i com s'entretenien els tarragonins de l'època romana amb equipaments que encara tenim conservats com l'amfiteatre, el teatre, el circ, on estem avui fent aquest especial. Ara, i per a, en aquests darrers minuts, ens acompanya i saludem a una de les col·laboradores. Pues hem muntat aquest programa especial per la Tàrraco Romana, amb revistes a taules just aquí, en el Circ Romà, en aquest espai tan important per la Tàrraco de ja fa molt de temps, i també hem preparat tota mena de càpsules per veure espais com l'amfiteatre, el Pont del Diable, i molts més que podeu recuperar a través de la Ciutat, i també alguna connexió en directe de les que a mi m'agrada fer, per exemple, allà a la plaça del Fòrum, i tot això quedarà penjat. Vixer Ràdio, el Miquel Llevaria. Miquel, molt bona tarda. Molt bona tarda, Eric. Així és, estem ara mateix aquí a la plaça del... Y también, por otro lado, teníamos a los ciudadanos libres que se convertían voluntariamente en gladiadores. Bé, avui ens trobem aquí a les instal·lacions del Circ Romà, fent la producció, ajudant amb la, també amb la producció tècnica d'aquest programa especial de Carrer Major, a tenir nous convidats, molts convidats, moltes entrevistes, amb l'objectiu doncs, de conèixer aquest equipament important de la ciutat de Tarragona que tanta història té. Estem parlant de la grada, estem parlant de la zona de l'hemicicle, el mig cercle. Doncs un programa molt interessant, un programa que permet sobretot conèixer d'una manera diferent el nostre patrimoni històric, el nostre patrimoni romà. Hem vist una part molt interessant del Pont del Diable, parlant d'aqueductes romans, com funcionaven, com servia l'aigua en aquesta època fa 2.000 anys, un programa sobre una part sobre l'amfiteatre també molt interessant de com lluitaven els gladiadors fa 2.000 anys, també la part, per exemple, del circ, per tant, un programa molt complet, molt interessant, que permetrà a la gent que vulgui entendre molt millor el nostre passat romà i també, per què no, el nostre present. Comença a venir a fer la gana, a fer del berenar i parlarem una mica de gastronomia, que també ens agrada. Molta gana, no sé si m'atreveria. I jo sóc de bon menjar, no? Però no sé si m'atreveria. Que també aturen el que és la plaça de la Font actual, aquest punt neuràlgic per on passaven aquestes curses de cavalls i vigues. A tots els de casa, gràcies per acompanyar-nos, gràcies Eric Rosique, i vosaltres quedeu-vos en bones mans amb el tram informatiu del programa, amb la companya Dona La Torre, l'Anna Plaça, i el company de Ràdio Ciutat de Tarragona, el Lluís Blai. Nosaltres ens trobem novament dilluns a les 4 de la tarda. Molt bon cap de setmana.